sorpresa. La veritat és que sí, no? Perquè fins al final no hem pogut saber quina programació es podia fer, perquè va ser l'última hora quan ja vam fer prendre les decisions d'apertura, no? De les activitats. I la veritat que estem molt contents de com han pogut funcionar, no han sigut unes festes al 100% i en la seva plenitud, com van ser altres anys, però sí que ja han pogut fer com a mínim algunes activitats i recuperar una de les nostres festes, com és la festa tradicional dels bous, i no, tampoc no s'ha pogut fer el ball, però sí que hem fet moltes activitats i per tant molt contents i molt satisfets. Hi ha participat moltíssima gent, no? I a part dels actes que s'han fet amb totes les mesures que s'havien de prendre, la gent tenia moltes ganes de fer festa, tenia moltes ganes de participar i s'ha notat en les activitats que han fet al llarg d'aquests dies. I tant els actes que han fet en substitució del ball, no? Que han fet el Tardeo vora mar, que era on la gent podia vindre i portar-se el sopar i poder fer una mica de soltar música dels diferents tipus, no? El bous mateix enguany s'han batut el rècord d'assistència a la plaça de bous, és a dir, sempre estàvem parlant d'unes 300 o 400 persones i aquest any hem superat les 500 i 600, inclús dintre, tenint en compte, no, que no podíem superar l'aforo que tenia a la plaça, que no l'hem superat, però hi ha hagut moltíssima més gent que altres anys. La veritat ha sigut que la comissió de festes però ha tingut molta imaginació perquè no sabíem ben bé què es podia fer, no? I fins a l'última vegada que hem pogut fer ball, que ja no l'hem fet, no? I sí que farem ara les festes del Carme. Inclús ara estem preparant ja el que són les festes del Carme i ens vam ficar a preparar la setmana passada perquè, bueno, no sabíem encara com anirien, si es podrien fer o no es podrien fer i quin tipus de festa, no? I per tant la comissió ha estat treballant moltíssim, moltíssim i buscant diverses alternatives, que si una no era possible fer-ne una altra, i la veritat que ha sigut molta feina durant els mesos de febrer, març i abril per poder tenir unes festes, com dic al principi, dignes i que la gent s'ho ha passat molt bé. Vale? Ara veniu per aquí. Vale, ya está. Vamos a ver. Vamos a ver. Vamos a ver.